totes les institucions públiques i privades posin tot el que estigui en les seves mans per tal de cuidar i per tal de protegir. No ens podem quedar de braços creuats lamentant-nos una i una altra vegada de quan hi ha un acte de violència i un acte d'agressió. El que hem de fer és analitzar i veure quines mesures hem de posar en marxa per tal de prevenir.